Bé, abans de començar, primer, gràcies per haver vingut, però abans de començar l'acte, sí que volíem que prengués la paraula el flamant president que tenim de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, en Jordi Sala, perquè ens vol dirigir unes paraules. Moltes gràcies. Bé, bon dia, bona tarda a tothom, benvinguts. Aquest és el primer acte que fem aquest any. També és el primer acte com a president, això d'any nuevo, presidente nuevo. Confio que no sigui cada any, això, però sí que voldria, en aquests moments, dir-vos que des de l'IFEA hem fet una programació per aquest any molt completa, molt potent, jo diria, de cara, dius, home, en aquests moments que de dificultats en el país, institucions com aquestes, crec que el que hem de fer és respondre posant més carn a la grella i fent més coses i aportant més coneixement i aportant més dinamisme a la societat. Només a tall d'exemple us diria que aquest mes trobareu tres activitats importants. Una que fan els amics del vi, que a més de que estan fent una recerca molt important sobre les varietats autòctones de Catalunya. A finals de mes se'n van a veure un dels jaciments documentats, que sembla que és el primer on hi ha documentada l'elaboració de vi a casa nostra. Hi ha una segona activitat, que a més aquí hi ha alguns amics de jardins que són els que ho han promogut, que realment és important perquè a vegades fem coses de divulgació, coses sols o coses amb col·laboració. Aquesta és una col·laboració que es fa amb la Universitat de Barcelona i també amb l'Ecole de Passage de Versalles. I el que intenten és veure com a través del coneixement que tenim dels jardins de l'antiguitat, en aquest cas de Mesopotàmia i de l'Egipte dels faraons, podem deduir quin tipus de societat hi havia, quin tipus de botànica hi havia, quin tipus d'elements de poder hi havia amb aquells. No? És tota una lectura a través d'un element indirecte com pot ser el jardí, arribar a una sèrie de documentar certs aspectes històrics. Crec que és una col·laboració interessant, una jornada molt interessant, que es farà el dia 29 a les 10 del matí a la Facultat d'Història de Barcelona, allà al carrer Montalegre, davant de la Casa de la Caritat. I després avui tenim un altre model que és una jornada més divulgativa respecte a un tema que és més ampli que el del propi del senglar, que ara ho explicarà en Joaquim Ros, que el que volem anar és sobre la gestió de fauna. Això seria el tema molt més genèric de veure quins elements hi poden haver. Veiem que hi ha certs elements de fauna que estan en període d'extinció i n'hi ha que estan en període d'expansió. El senglar clarament és un dels que està en període d'expansió. I com diu el divulgador científic, el professor Wagensberg, diu quan hi ha un problema, la primera part, una part important del problema és fer-se les preguntes adequades. Si et fas les preguntes adequades, pots anar ja cap a les solucions adequades. Per fer-te les preguntes adequades, el que fa falta és tindre el coneixement també suficient. I avui, amb la intervenció de la nostra ponent, segur que tindrem el coneixement suficient per començar-nos a fer les preguntes adequades que ens portin a les possibles solucions adequades en aquest cas. Joaquim, quan tu vulguis. Molt bé, gràcies, Jordi. I que totes les facis també com aquestes presentacions. Escolteu, com vam fixar el dia 17 de gener, ja fa temps, ja fa dies, de comú acord amb el ponent, no sabíem que el 17 de gener seria tan atapeït, jo diria, destacat. Aquest dematí s'ha constituït la mesa del Parlament, i crec que és un bon motiu, i ara a les 9 hi haurà un Espanyol-Barça, un altre bon motiu. Per això hem de ser puntuals, i per això hem d'acabar puntuals, per si algú no ens desapareixessin a mitja ponència, Carme. Bueno, com va començar això? Pues la 32a jornada d'agricultura de Prada, que com cada any l'ICEA la posa en marxa, el dissabte 19 d'agost, aquest any va basar sobre la fauna salvatge, espècies invasores i activitat agrària, problemes i polítiques. I una de les ponències era, evidentment, un senglar, el senglar, situació i escenari de futur. El va donar la Carme Rossell i, nois, ens va agradar tant i vam trobar que era bo que part de les coses que va dir, i alguna més que avui afegirà, les vingués a fer aquí, a la Casa Gran, a la Casa del Viec. I aquest va ser l'inici, l'embrió del començament de la xerrada d'avui. Jo, abans de demanar-li a la Carme que s'incorpori a la taula o al faristol,
Només presentar-la mínimament, la Carme Rossell és doctora en Biologia per la Universitat de Barcelona i dirigeix la consultoria minoritària especialitzada en gestió de biodiversitat. S'ha especialitzat en interaccions entre la fauna salvatge i les activitats humanes. En l'àmbit universitari està integrat en un grup de recerca, imparteix classes, a nivell internacional forma part d'un comitè de gestió, però l'important és poder, per nosaltres, si em permets, Carme, va començar els seus treballs sobre el senglar fa molts anys, l'any 86, i ha liderat projectes sobre dinàmica de poblacions de senglar, la seva caça i la prevenció de conflictes causats pel bitxo aquest. En particular, destaca la coordinació del programa de seguiment de poblacions de senglar a Catalunya, l'anàlisi d'accidentalitat causada pel senglar a les carreteres catalanes i nombrosos projectes sobre prevenció de danys en pastures, espais naturals protegits, etc. També ha impartit desenes de ponències. Per tant, creiem que estem davant de la persona que en aquests moments, si no en sap més, és de les que em sap més del senglar. Com vulguis, Carme. Gràcies. Veig que també hi ha gent d'Unió de Pagesos, he vist que també hi ha gent del món de la caça, per tant, penso que entre tots plegats, després de que jo parli, doncs, potser també podem tenir un intercanvi doncs, enriquidor, un debat per conèixer les opinions o per compartir diferents visions, eh? Perquè el senglar sempre és un animal que aixeca passions en totes bandes. Jo el que intentaré, una mica seguint el fil de les paraules que ens han comentat, ben cert que molt sàvies del doctor Wagensberg, crec que abans de posar-nos a buscar solucions a les coses, sí que és important que veiem en tota la seva dimensió les xifres, les dades que tenim sobre l'evolució de les poblacions d'aquest animal, sobre els conflictes que ens està causant i sobretot les causes. Sempre diem, no?, com els metges, que abans de prescriure el remei, doncs és bo que fem un bon diagnòstic de la situació. Jo avui el que intentaré és aportar-vos les dades, compartir el coneixement que tenim. Alguns són estudis que he fet jo mateixa i el meu equip, altres en els que he participat amb equips internacionals, i també he buscat informació complementària que crec que és important per tenir totes les peces d'aquest trencaclosques. He dividit la presentació en... A si això funcionarà? Sí. He dividit la presentació en tres parts. Primer, deixeu-vos mostrar-vos unes quantes xifres sobre la dimensió del conflicte al que ens estem enfrontant i amb quants fronts, diguéssim, el tenim. Amb una segona, que són més aviat resultats d'estudis i d'elements que ens donen que pensar, parlarem sobre les causes. I en tercer lloc, una mica el virant al futur, veure quines mesures podem aplicar, quines sabem que són efectives i quina estratègia hem de... o podem seguir. Segur que hi haurà algú doncs, que potser també podrà portar doncs, noves idees, no? Quina estratègia hem de seguir per controlar tant les poblacions com els danys que ens està causant aquesta espècie. Reculo, deixeu-me anar als principis del segle XX, el 1887, perquè ara que tenim aquesta bèstia tan desbocada, aquest bitxo que ens deien, no? Deixeu-me llegir-vos aquest paràgraf que ens escrivia el Carles Bosch de la Trinxeria amb la novel·la Els records d'un excursionista, bueno, que hi ha doncs, diferents passatges, on ens parla de la fauna i de com era el país en aquella època. I ens ensenya, jo crec que aquest paràgraf resumeix molt bé com estava el senglar tot just fa un centenar d'anys. El risc a punt d'extingir-se a Catalunya. Ell ens deia, por senglar, que tant abundava els boscos que cobrien les nostres muntanyes, ha desaparegut amb llur destrucció. En tota la serralada pirenenca no se'n troben, únicament en les impenetrables boscúries de Requesens, a l'Alt Empordà. I encara s'acaben de perdre per la destrucció que en fan els llops. Encara ens en quedaven llavors de llops també. Bé, quin escenari que ens està pintant. N'hi havia en algun lloc més de Catalunya. Sabem també que en quedaven a les Guilleries, a les boscúries de Perllausó. Però en tot cas era un animal que l'hem arribat a tenir a punt d'extingir-se i que en molt poc temps ha arribat a fer una progressió que ens porta a la situació actual que... Si em permeteu explicar-vos aquest mapa,
És un mapa del programa de seguiment de les poblacions del senglar a Catalunya que treballem amb el Departament d'Agricultura i amb la col·laboració d'un gairebé dos centenars ja, de colles de caçadors que voluntàriament anoten totes les dades de totes les batudes i caceres que fan. I a partir d'aquí es poden extreure tota una sèrie d'indicadors que ens permeten estimar la densitat de població. Hi ha 20 observatoris, tots aquests que veieu, on hi veieu un senglar, i tenim observatoris de seguiment, i tal com veieu, hi ha una zona que nosaltres, li dèiem la zona calenta de senglar, ja s'ha triat tòrrida, diguem, no? On tenim les densitats més altes, que és tot aquest sector de comarques gironines i fins al nord de Barcelona, on les poblacions superen els 10 individus i en algun lloc ja estem superant els 20 per quilòmetre quadrat. Això es diu excés i es diu sobrepoblació, que a vegades ens costa. De fet, en ecologia, el tema de la sobrepoblació d'ungulats desvetlla un interès creixent i molta recerca. A vegades em diuen, home, potser no n'hi ha masses. Sí, hi ha sectors que clarament en tenim massa. Val? Jo crec que això és el primer que ens hem de dir. A tot Catalunya estem així? No. No a tot Catalunya tenem aquesta situació. Ja veieu que hi ha zones que els senglanets són petits i mireu, els ports de Tortosa, menys de 3 senglans per quilòmetre quadrat, és un excés de població en absolut. Ara bé, com més densitat tenim, més gran és la magnitud dels problemes. Deixeu-me ensenyar-vos també com han evolucionat les poblacions. Aquests són gràfics de comarques gironines. Les densitats més altes de Catalunya les tenim ara mateix a la Garrotxa, Guilleries, Montseny, Alt Empordà. Veieu que en el senglar sempre trobem aquest tipus de gràfics, siguin d'on siguin, que es diuen així que fa en dents de serra. Vol dir que un any, si hi ha hagut una bona anyada de gla i ha plogut i els animals han trobat menjar, augmenten. En altres anys disminueixen. El que ens interessa en gestió de fauna, com parlàvem abans, és la tendència. I les tendències són aquestes línies vermelletes que anireu veient en els diferents gràfics. Si veieu, a part que vagin pujant i baixant, la línia de tendència a la Garrotxa és ascendent, al Montseny és ascendent, a l'Alt Empordà és ascendent. Fins i tot en zones, ara aquí traslladem-nos a Tarragona, Prades, Montsant, els ports de Tortosa, fins i tot en aquestes zones on fixeu-vos que estem molt més avall, 5, menys de 10 senglans sempre per quilòmetre, tenim línies de tendència a la major part de llocs suaument ascendents, el port de Tortosa és dels pocs que està bastant estable, i les densitats més baixes i més estables les tenim al Pirineu. Veieu aquí els observatoris de l'Alt Pallars, del Baumort, tot i que alguns observatoris del Pirineu, Cadí, Freser, altres que no us he posat aquí, només n'he triat alguns, fins i tot allà també estem veient com està augmentant. En aquests casos, un altre factor que els afavoreix és que amb l'escalfament climàtic que estem vivint, cada vegada la durada dels sols gelats que teníem a muntanya cada vegada és més curta, la durada del període d'inhibició cada vegada és més curta, i això el que fa és obrir les portes als senglans, que ens arriba també a cims dels Pirineus, amb un estudi bastant recent al Parc Nacional d'Aigües Tortes, es veu presència de senglar durant molts mesos a altituds que superen els 2.000 metres. És a dir, aquest escalfament ha afavorit també que el senglar pogués colonitzar moltes zones. Globalment, a Catalunya, aquestes ja són dades del Departament d'Agricultura, dels que notifiquen els caçadors cada any, del conjunt d'animals caçats, ens situem al voltant dels 50.000 senglans caçats cada any a Catalunya, i això ens porta una estima d'uns 150.000 senglans. Poso una forquilla molt àmplia perquè jo sempre dic, a vegades em pregunten un número, bé, donem un número però pensem que si en cacen 50.000, a principis de setembre podem tenir 150.000 animals, que és quan comença l'època de caça principal, i quan acabem la cacera en tenim 50.000 més, menys. Comencen a criar i depèn de la cria ràpidament tornem a pujar. És a dir, ens hem d'imaginar que el nombre de senglans va variant cada dia, però al llarg de l'any amb una magnitud molt gran
en funció dels que es maten i dels que neixen cada any, que veureu més endavant, que són moltíssims. Per tant, quan a vegades diem que parin de caçar els senglars, no sé si algú es pot imaginar un escenari en el qual, sense depredadors, aquests senglars que capturem cada any els humans, 50.000, doncs no ho féssim. Per tant, la caça ara mateix per controlar les poblacions la considero indispensable, però no ens podem quedar només parlant hem de caçar més, hem de caçar més. És a dir, caçar sol no és la solució, com vosaltres veureu, espero, al llarg de la conferència amb les dades que us aniré portant. Per tant, no podem només pensar que aquest problema es resol caçant més. Aquest és el missatge que us volia transmetre. A més, per aquí que hi ha caçadors, saben molt bé gent de la Federació de Caça, no?, que si bé el nombre de senglars, que és aquest gràfic, el nombre de senglars caçats va augmentant, el nombre de caçadors a Catalunya, això són dades de Catalunya, va disminuint. Les llicències de caça disminueixen, van fer, no us presentaré, però dades de l'edat dels caçadors. Cada vegada la mitjana d'edat dels caçadors de les colles senglanaires és més gran. És a dir, la gent jove doncs, la trau poc la caça, per tant, cada vegada tenim menys caçadors i cada vegada gent més gran doncs, a les colles. Per tant, pensem també doncs, que aquesta és una altra raó perquè no pensem que això se'ns solucionarà, el problema se'ns solucionarà sol, simplement dient que hem de caçar. Trenquem molta gent es pensa que això passa a Catalunya, val? És a dir, i per tant busquem les raons de tot això aquí a Catalunya o busquem els culpables, perquè tothom busca culpables, no?, a Catalunya. Una altra cosa que hem de fer és mirar d'una manera una mica més global el problema. Això ho vam fer amb un conjunt de 16 companys més que van publicar aquest article fa relativament poc, es va publicar el 2015, i vàrem sumar les dades de senglars caçats i les dades de caçadors arreu d'Europa, en tots els països que veieu en verd. Vam extrapolar a partir de les dades d'aquests països que a Europa es cacen uns 3 milions de senglars cada any, augmentant cada any moltíssim. I el títol de l'article justament era que les poblacions de senglar augmenten, el nombre de caçadors disminueix, una revisió de les tendències a Europa i les seves implicacions, perquè ens plantejàvem també cap on va tot això. Us el recomano si algú té interès en veure aquestes dades. Jo aquí només us ensenyaré dades treballades d'aquest article, on, mireu, el gràfic de la dreta es veu com han anat augmentant els senglars caçats en aquests diferents països. En vermell és tot l'estat espanyol, uns 200.000 senglars l'any es cacen, però a l'esquerra tenim Polònia, Alemanya, França, també països amb major superfície, però aquí, Alemanya, per exemple, que té Alemanya i França tenen els rècords, més de 600.000 senglars cada any. Però altra vegada, els nombres ens poden impressionar més o menys, però a l'hora de diagnosticar el problema el que ens ha realment de fer reaccionar són les tendències. Mireu doncs, que des de l'any 85 fins al 2010, que és on vam acabar de poder reunir dades de tots aquests països, doncs, veieu que la progressió ha sigut espectacular i a tot arreu. Els caçadors, una tendència totalment diferent. Curiosament, us he separat aquí els països mediterranis, aquí tenim Itàlia, l'estat espanyol, Portugal i França. Mireu aquí com baixen els caçadors a França, en lila, com baixen els caçadors a Itàlia, en blau. Els mediterranis cacen cada vegada menys. També és una caça, diguéssim, més popular, més col·lectiva, tradicional. En altres zones, Àustria, Polònia, Alemanya, amb altres tipus de cacera, doncs encara es va mantenint una mica el nombre, doncs, però en lloc estan, diguéssim, que els senglars ens guanyen de llarg, com veieu. Per tant, no busquem causes només aquí, perquè es tracta d'un problema global i, per tant, doncs, d'aquí també que estiguem cooperant amb altres investigadors de diferents llocs d'Europa buscant doncs, causes i solucions.
Clar, fins aquí, com augmenten els nombres dels que cacem, com augmenten dels que cacen, no sóc caçadora, dels nombres dels senglars caçats, l'augment de poblacions. Pues clar, això no passa desapercebut. Aquesta bèstia, hi ha animals que augmenten, però afecten relativament poc l'activitat humana i, per tant, ens poden passar desapercebut del seu augment. El senglar és tristament, jo crec que ara mateix, l'animal més mediàtic ja de la nostra fauna. Cada dos per tres doncs, el veiem a la televisió, en diaris. En primer lloc, un dels principals problemes, els conreus. I abans parlàvem amb una tècnica d'unió de pagesos que avui tenim aquí. No? Justament dic, mira, no podré presentar dades del nombre. Si pregunteu quins són els conreus doncs, que més perjudicats ara mateix a Catalunya, quines superfícies, quina producció pel senglar. Aquestes dades a Catalunya, malauradament, no les tenim. Sí que tenim doncs, un indicador, que jo és el que us presento, que ens dona idea de que és un tema que creix, que són, aquestes són dades del Departament d'Agricultura, que són les autoritzacions excepcionals que s'han concedit a caçadors per capturar animals que causaven danys a l'agricultura. Entre 2003 i 2015 s'han concedit 25.000 autoritzacions, mireu com van pujant. Si el 2003 no arribaven a 500, doncs ara ja estem enfilant-nos per 6.000. I a més, fixeu-vos en aquest gràfic també, tota aquesta part del pastís, el 48% de les autoritzacions són per danys causats per senglar. Per tant, ja tindreu ocasió de veure que hi ha altres espècies de fauna que també ens porten mal de caps pels pagesos, però sens dubte doncs, el senglar és el que concentra doncs, més demandes per danys. També han entrat a les ciutats, potser el que veiem més sovint és Barcelona, però no només Barcelona té problemes, moltes altres ciutats i pobles doncs, de Catalunya es troben amb senglars a dintre les ciutats, aquí han arribat doncs, a criar en alguns jardins. Hi ha ordenances municipals, l'altre dia tenia una reunió amb l'equip que porta el tema senglar d'aquí, de l'Ajuntament de Barcelona, i m'explicava el conjunt d'actuacions que estan fent en tots sentits per disminuir també doncs, que no puguin tombar els contenidors d'escombraries, com els estan adaptant, com estan adaptant les menjadores que posen en algunes zones per gats, perquè si no les adaptem les menjadores, el senglar ve menjar a pinso de gats dintre Barcelona, com es fan doncs, les captures d'aquests animals acostumats, les ordenances municipals que prohibeixen donar menjar senglars, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, s'estan invertint en aquests moments, i no només l'Ajuntament de Barcelona, hi ha prou d'altres. Aquí hi ha una campanya de l'Ajuntament doncs, de Sant Cugat, però hi ha aquesta mala interpretació de pensar que els hem de donar menjar als senglars perquè pobrets no troben menjar bosc, gran errada, no. O sigui, quan donar menjar als senglars els està causant greus perjudicis, també ells, perquè després s'han de capturar, els animalets, els garrinets que la seva mare els ha portat a menjar per primera vegada doncs, a Barcelona, doncs, ja no se sabrien ni buscar menjar bosc, no? Mentre que els senglars que han nascut i crescut a bosc són perfectament capaços d'aconseguir menjar a la muntanya. No tenim per què donar-los menjar. Hem d'evitar posar-los a l'abast. Per tant, tenim tot aquest món que jo ara ja no en parlaré més, perquè però és també un tema creixent i que preocupa molt a moltíssims doncs, tècnics, regidors municipals, doncs, com tallem aquest problema. Sí que deixeu-me dir que el problema dels senglars urbans il·lustra com cap això que sempre jo dic, que em dedico als conflictes entre persones, és a dir, a prevenir-los i a reduir-los, entre persones i animals. La majoria de les vegades el fàcil és el control de l'animal i el difícil és que els humans entenguem com hem de canviar el nostre comportament, quines coses hem de fer per no augmentar el problema. Passem a un altre àmbit, segueixo amb xifres, hem vist conreus, hem vist ciutats.
Ara parlem dels accidents que causa el senglar a les carreteres. Aquests són de les últimes dades, de l'últim estudi disponible, arriben fins al 2014, i en l'estudi d'accidentalitat causada per animals, altra vegada veieu, no?, el patró de sempre. El 2007 n'hi havia uns 600 accidents cada any i el 2014, ara s'ha duplicat ja, i el 80% d'aquests accidents causats per animals són causats per senglar, també n'hi ha alguns per cabirol, altres animals, però el 80% senglar, el 70% dels accidents que causen víctimes i una tercera part dels accidents que han causat víctimes mortals o greus. Per tant, altre cop el veiem en el top dels protagonistes dels conflictes a les carreteres, amb tot el que això, amb els costos econòmics, evidentment, i en primer lloc de ferits, però també els costos econòmics que ens costen a tots la gestió d'aquest conflicte. I un tema que en aquest cas preocupa sobretot els gestors dels espais naturals protegits de Catalunya, que comencen a tenir en els seus plans de gestió un apartat dedicat en els seus plans d'actuació al control de senglar. Hi ha vist diversos dels plans, per exemple, Montseny té una part i altres parts que gestiona Diputació de Barcelona. Els parcs ja necessiten tenir una actuació que sigui controlar les poblacions de senglar. Per què? Perquè també està causant danys a espècies de la fauna i de la flora autòctona. Hi ha companys que m'envien estudis de tot tipus. Hem publicat un estudi sobre el consum de pollades, mengen pollades d'ocells aquàtics, i per tant amenacen o poden amenaçar la conservació d'ocells amenaçats a les zones humides. Es van passejant pels aiguamolls i menjant-se les pollades que troben. La gent que estudia la tortuga de l'Albera també ens va parlar que també busquen els ous de les tortugues, també se'ls mengen. Altres ens m'explicaven l'altre dia cranc de riu, unes poblacions de cranc de riu que han trobat que pràcticament han desaparegut els que hi havia i està tot ple de les petjades de senglar. Bé, jo he triat un exemple de l'Associació Orquidològica, com que sempre parlem d'altres animals, n'he triat un que és de l'Associació Orquidològica de Catalunya, que em van fer arribar aquestes dades, bastant esfereïts, que em deien, Carme, estem veient en poblacions d'orquídies desaparèixer, literalment. Pot ser que veiem que està furgat i ja no surt. A més, és molt curiós, tenen localitzats bulbs, zones on hi havia exemplars amb coloracions anòmales, híbrids, i a tot això ells, molt esparverats, em deien que hem de fer, pot ser que sigui el senglar. Certament, el senglar, que això també té a veure amb els danys a l'agricultura, per això he triat l'exemple de les orquídies, diguem que és molt sibarita a l'hora de triar els seus aliments. I a més, té un olfacte impressionant, o sigui, sabem que a quilòmetres poden detectar alguns compostos volàtils. Per tant, si hi ha una planta que tingui un bulb o una arrel que sigui molt apetent, són capaços de detectar-la a distància i d'anar-hi. A més, també estem veient que hi van en el moment en què la planta té més sucres concentrats, quan s'ha mort la part aèria i llavors el bulb és quan està més apetent, just en aquestes estem veient que és quan es produeixen més, que veureu, per exemple, a vegades vores de carretera forgades, que la gent diu, què busquen aquí? Doncs pot ser que també estiguin buscant o orquídies o altres espècies que tinguin bulbs que li resultin particularment apetents. Per tant, tenim també aquest problema amb el senglar, de la seva selecció d'uns determinats elements, que això aplicat a l'agricultura que els converteix en diana dels seus atacs. I l'última que he afegit, aquesta li dedico un parell de diapositives perquè jo crec que ens sentireu a parlar, veureu que surt a la premsa aquest tema i per tant també l'he volgut tocar. Fa anys que dèiem ui, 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 tants senglars, aquestes poblacions amb tanta densitat,
vigilem amb el tema sanitari, perquè qualsevol episodi, qualsevol malaltia, doncs és molt més fàcil que es transmeti, que s'encomani, perquè hi ha aquesta densitat tan gran de senglar. Bé, totes les alarmes van saltar a Europa, no a Catalunya, ho he subratllat, ho he posat aquí, ho destaco primer lloc, cap cas a Catalunya, però sí que tenim una alarma ara mateix doncs, al nord d'Europa, que és que una malaltia, la pesta porcina africana, que sabíem doncs, que ja no n'hi havia a Europa, doncs van començar a aparèixer casos. La pesta porcina africana no té vacuna i sabeu millor que jo crec, per la vostra professió, doncs que a les zones afectades s'immobilitzen les granges de porcí, per tant, doncs, i s'han de sacrificar. Per tant, té uns efectes en l'economia importantíssims doncs, perquè afecta tot el comerç de porcí. Els primers casos van aparèixer a Estònia, Lituània, baixant cap a Polònia. Es va aconseguir frenar, vam participar en un taller d'experts que es va fer l'Agència Europea de Seguretat Alimentària el 2015. Ja no érem experts només veterinaris, sinó experts en gestió de senglar, que ens preguntaven com reduïm les poblacions de senglar, perquè si no, no la pararem. Estàvem contents perquè amb un seguit de mesures que es van aplicar es va frenar, perquè al principi això era una taca d'oli que baixava rapidíssim, es va frenar el 2015 i l'última mala notícia de fa només uns mesos és que han saltat i han brots fins a la República Txeca. Val? Per tant, això ens ha fet a tots els països europeus estan, no baixem la guàrdia, res de moure animals ni trasllats d'animals, perquè doncs, és un tema que hem d'estar amatents. Nosaltres estem molt lluny d'aquest problema, Catalunya està molt lluny d'aquest problema, però en canvi a casa nostra sí que estem tenint ja cada vegada més casos de diferents malalties, algunes de les quals doncs, es poden encomanar a la gent que manipula molt directament els animals. Per tant, els caçadors són els que se'ls està alertant o els que consumeixen carn de caça que no estigui analitzada. Jo us en he destacat dos. Un és la tuberculosi, no es veu gaire, però tots aquests puntets que hi ha que quasi no es veuen vermells. L'olila són zones on s'han analitzat mostres de senglar. Val? Per tant, si no està l'ila no tenim mostres, no sabem si n'hi ha o no n'hi ha. Però d'aquests liles doncs, veieu diferents llocs on hi ha puntets on han donat positiu la serologia de tuberculosi, per tant vol dir que hi ha per allà el bacteri circulant. I la triquina, també no hem de deixar passar la gent que parlem d'aquests temes mai l'oportunitat de cap xerrada per demanar que ningú se li acudeixi menjar carn de senglar que no estigui segur que han passat l'anàlisi de triquina, que és una cosa que la majoria doncs, de colles de caçadors fan, i per descomptat els escorxadors, doncs, on cada vegada més doncs, ja hi ha llocs aquí a Catalunya, ja en tenim uns quants i se n'obriran més, s'està preparant per obrir-ne més escorxadors que puguin processar carn de caça. Val? Per tant, si està analitzat molt bé, però si no, no podem consumir senglar, no sé que estigui més que cuit, perquè mireu, només en el 2006 hi han hagut un centenar de comunicacions de positius de triquina i amb tota aquesta llista doncs, de diferents comarques, des de l'Alt Empordà, el Gironès, si us interessa, que jo no sóc veterinària ni em dedico a sanitat animal, però el Departament d'Agricultura té un pla de vigilància molt ben desenvolupat i que cada vegada s'està organitzant doncs, millor, un pla de vigilància per conèixer l'estat sanitari de les poblacions salvatges i els seus informes els pengen cada any a la web del departament. Per tant, doncs, aquest estudi, si poseu pla de vigilància sanitària de la fauna, podeu consultar més dades sobre aquest tema. Per tant, cautela, manipulant els caçadors, els diem, amb la manipulació de carn i en el consum de carn de caça, que és bo i ho estem promocionant, que es consumeixi, que ens la mengem, però sempre i quan hagi passat doncs, pels controls sanitaris adequats. Bé, veieu la pinzellada dels diferents conflictes, els antics, els més nous, aquests temes sanitaris doncs, que ens estan ara deixant a tots una mica parats per la rapidesa amb què ens estan augmentant. Per què
s'està produint aquest creixement de poblacions. Jo us diré que, abans ho comentava, és difícil parlar de senglar i que no t'esgarrapin per una banda o per una altra, perquè jo parlo amb diferents col·lectius i tothom té la seva visió de qui és el culpable, que si són els culpables els caçadors, que si són els culpables que se'n maten masses, que se'n maten massa pocs, que si el culpable és que se'ls hi donen menjar, que si el culpable són els pagesos perquè els hi donen blat de moro. Escolteu, deixem de parlar de culpables, perquè el que veurem avui aquí és que el que tenim és un cúmul de diferents causes que l'estan afavorint. Jo crec que més que buscant un culpable, crec que ens hem de fer bé una mirada a la situació i que això ens serveixi per fer un bon diagnòstic i un bon pla, diguéssim, d'atac d'aquest problema. A veure, sí. Primer, abans de passar a possibles causes, explicar-vos que hi ha, el primer que hem de tenir en compte és que l'adversari, si li volem dir així, és una bèstia formidable. Ara perquè ens està causant tants problemes, però realment des que vaig començar a treballar amb aquest animal té unes capacitats que molt pocs altres animals de la nostra fauna tenen i que crec que és un cúmul de característiques que el fan un triomfador. En primer lloc, el que ja us he parlat de l'olfacte, aquesta capacitat olfactiva, doncs, que no ens podem imaginar com interpreta el medi un senglar que és bàsicament basat en l'olor i veu relativament malament, tot i que hi veu, però sabeu que són bàsicament nocturns i crepusculars, tot i que poden també estar actius durant el dia, però la seva gran eina també hi senten molt bé, però l'olfacte és espectacularment bo. Alimentació, mengen de tot. Sí que són bàsicament vegetarians, però el definim com un omnívor perquè sempre en la seva dieta hi ha una part de consum de proteïna animal. Poden ser cucs, larves que troba sota terra, poden ser, com us he dit abans, doncs un cau estriparà un cau de conill si troba llorigons, és a dir, pot menjar qualsevol cosa que trobi, carronya d'animals, per tant també té aquest paper de carronyaire, menja de tot, tot i que bàsicament vegetarià. I ja us he dit també que viu en tot tipus d'ambients. Abans el consideràvem una bèstia feréstega de muntanya i de boscos, no? Era com el paradigma, el senglar de bosc, no? Però ara el senglar, us he dit, que està visquent a Barcelona, que està visquent als aiguamolls de l'Empordà, ha arribat al delta de l'Ebre, al delta del Llobregat, a l'alta muntanya, s'adapta tot, ambients totalment diferents. Prolífic, no m'estenc aquí, perquè després veureu les dades de quan ens estan criant els senglars aquí a Catalunya. Però clar, si parlem d'altres ungulats, cabirols o els cèrvids, no? Tenen molt poques cries, el senglar no, veureu que amb una ventrada en pot tenir 4, en pot tenir 5 i més, com veureu també. Tot i que les mitjanes estan per aquí. Per tant, un animal molt prolífic. Sempre ens diuen, ara crien com un, després d'una cria a l'altra. Mireu, tots els estudis que nosaltres hem fet, veiem que tenen un període de cria principal, que està relacionat també amb l'època de més conflictes a les carreteres, doncs que comença cap al mes de setembre, octubre, novembre. Al novembre hi ha el màxim de femelles en zel, el màxim de còpules, i per tant doncs, els naixements, que la gent de pagès són 3 mesos, 3 setmanes i 3 dies, aproximadament, no? Com els porcs, doncs quan comencen els naixements, el període principal de naixement seria gener, febrer, març, abril, maig, la primavera. Ara bé, si això és el període principal on el gruix de la població està doncs, reproduint-se, cert que veiem molts casos de truges doncs, que tenen ventrades, és a dir, que ja es produeixen naixement en altres moments de l'any, per la raó que sigui, perquè la primera ventrada ja s'ha independitzat, perquè l'han perdut, pel que sigui. Per tant, sí que tenim un percentatge de senglars reproduint-se durant tot l'any, malgrat que el període principal de zel és a la tardor. Per què us deia que té relació amb les carreteres? Perquè si mireu algun estudi veureu
que sempre diguem, a més això té repercussió doncs, amb les senyals no? que s'obren i es tanquen, algunes senyals d'alerta a les carreteres que diu alerta, que per aquí passen senglans, no? conduïu a poc, les obren al setembre i les tanquen al gener. Per què? Perquè el pic d'accidents, l'època en què tenim el màxim risc de tenir una topada amb un senglar són els mesos de novembre i desembre, eh? I des del setembre va augmentant. És l'època de zel, els animals es mouen molt, els mascles van d'un grup a l'altre, val? Per tant, doncs, prolífic, amb una organització social i unes pautes de comportament complexes i capaços d'aprendre i d'aprendre molt ràpid. Eh? Que jo diria que aquí, a mi, és la part que més em fascina d'aquest animal. Els mascles adults són solitaris, tot i que van amb el grup de les femelles a l'època de zel, però diguéssim que la unitat bàsica és una unitat matriarcal, és a dir, hi ha una femella, aquí hi ha una foto doncs, una femella amb els seus garrins. Val? Però elles van soles, algunes tota la vida, però la majoria només es separen del seu grup quan han de criar. Es separen uns dies i a la que els garrins ja tenen uns dies tornen a recuperar el grup. No us he posat fotos, però es poden agrupar i trobem grups d'una vintena de senglans a moltíssims llocs i és un grup, una mida de grup normal. Aquests grups són diverses femelles, normalment parentes entre si, però no sempre, acompanyades dels seus diferents garrins, que a vegades tenen doncs, garrins, vermellots, perquè tenim un ric lèxic de això es diuen garrins, però també hi ha molts llocs que li diuen virats, també els diuen raions perquè és una traducció doncs, dels raiones, però tenim una paraula en català molt bonica que és virat. I després fins a l'any són de color vermell, que els hi diuen nodrissos, els hi diuen vermellots, i a partir d'un any ja tenen el color doncs, fosc que tots coneixem. Llavors, doncs, aquests grups de femelles amb els seus garrins, que poden arribar a una vintena, estan sempre manats, és a dir, tenen una estructura jeràrquica, sempre hi ha una líder que mena el grup, que ho comentàvem que els francesos li diuen la menesa, la que mena. I ella és la que, diguéssim, que pren les decisions per la resta, i us explico amb una mica de detall tot això, perquè si aquesta femella, normalment la de més edat i per tant doncs, amb una capacitat per entendre molt bé, per llegir les situacions on hi ha riscos, identifica doncs, no sé, que en un barri de Barcelona hi ha un contenidor que es pot tombar o varis, ràpidament sabrà les hores a les que s'hi pot anar, quants animals, com els tombaran i això ho ensenyen molt ràpid a la seva progènia, en els petits. Val? Això apliqueu-ho a tot. O sigui, si descobreixen que hi ha un lloc on hi troben blat de moro, doncs sabran esperar el moment, que a més amb el nas doncs detectaran que està al moment just, o que han sembrat, o... És a dir, és la líder del grup la que detecta aquestes oportunitats i també els riscos. Per això també ho apliquem al control, perquè quan aquestes manadores, diguéssim, del grup, identifiquen que en un lloc, doncs, no sé, hi ha caçadors que els esperen o hi ha pastors elèctrics que els hi fumen una descàrrega del voltatge, doncs igualment aprenen a evitar aquests llocs on no poden aconseguir menjar fàcil. Val? Clar, això ho hem de saber perquè és clau i molts pocs altres animals de la nostra fauna, jo diria que cap altre, ho tenen tan desenvolupat com el senglar. La capacitat aquesta tan brutal d'aprendre i de transmetre-ho, de comunicar-ho. Una riquíssima comunicació per sons, només amb la posició de la cua i petits bufets es comuniquen doncs, tot, una situació d'alerta, és a dir, alerta perquè hem infravalorat l'adversari, si li voleu dir així, o hem infravalorat les capacitats d'aquest animal. Per tant, aquest és el primer que hem de tenir en compte. La segona cosa, no tenim llops. Ells sí que els vam extingir. Quan s'estaven acabant llops i senglans, els senglans es van poder recuperar, però els llops fins ara no estan tornant a casa nostra. Sabeu doncs, que s'han identificat ja en aquests últims anys uns quants individus. Aquest és el mapa que ens va donar fa un temps la Comissió Europea. Tot això que estava gris eren zones i es veu aquesta entrada doncs, de llops pel Pirineu, Ripollès, bueno, fins al Moianès, algun ha arribat i tot. Però deixeu-me ensenyar-vos una altra de més recent.
que no sé si heu vist aquests dies que estan dient oi, els belgues estan, si seguiu Twitter, doncs hi ha revolució, els belgues estan dient ja ha arribat el llop a Bèlgica, l'any passat ho van dir els holandesos, abans ho havien dit els danesos, és a dir, tot el que veieu en groc són cites de llops. I per tant veiem que les zones tradicionals on havien quedat, diguéssim que arraconats, doncs ells estan tornant a ocupar, però altre cop no ocupant boscos com ens pensàvem. Escolteu, a Holanda està en zones de dunes on no esperaries mai doncs, trobar llops, o Dinamarca, doncs, no són zones de bosc precisament. Per tant, la falta del llop va contribuir, sens dubte ha contribuït a aquesta expansió tan bèstia de les poblacions. Mai se'ns haguessin pogut disparar així si no haguessin tingut predadors. Però i ara retornen i sens dubte ens ajudaran i alguns senglars es menjaran, sens dubte. Però no confonguem, és a dir, el que no hauríem de pensar, i després veureu que ho tornaré a dir en un altre tema, és confiar que el llop ens resolgui el problema del senglar o confiar que el llop ja ens controlarà les poblacions de senglar. És a dir, hi ha masses senglants, masses pocs llops, i per exemple a Itàlia, poblacions on conviu el senglar i el llop, doncs els llops pobrots fan tota la feina que poden, diguem, però igualment quan una població se t'ha disparat tant és difícil que la tornem a ratllar. Per tant, mira, a vegades doncs, diguem que el llop tindrà efectes negatius per la ramaderia, ens haurem de protegir, però doncs, en el cas de controlar les poblacions d'herbívors, cabirols i així, doncs, podem tenir amb ell un aliat, però no esperem que el llop ens resolgui el problema. Aquest és el meu missatge. Paisatge. Ara que hem dit, causes que van contribuir primer el llop i l'augment de la superfície forestal. Clar, quan els boscos estaven plens doncs, de... Bueno, hi havia el carboneig, no? Hi havia carboners, hi havia pastura d'animals al sotabosc. En aquells moments el senglar n'hi havia molt poc. Però a mesura que nosaltres vam anar abandonant el bosc, vam parar d'aprofitar-lo, el carboneig el vam deixar. Diguéssim que el que vam fer és deixar extenses zones de bosc on vam marxar nosaltres i per tant van quedar per ells. Llavors el senglar ha anat creixent, el problema del senglar es va anar gestant al bosc, però no és a bosc on ara, o sigui, ara no podem dir que l'explosió sigui causada perquè tenim molt bosc. El problema d'aquesta explosió, aquestes rectes que heu vist amb aquestes tendències amunt, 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 ha vingut en el moment en què el senglar va dir calla, que bosc costa molt de trobar menjar, me'n vaig en aquests camps que tinc aquí al costat, doncs de blat de moro, de colza, bueno, ara del que sigui, de vinyes, i en aquest on aquí baix, per exemple, això és un sembrat d'arròs, és a dir, no s'escapa pràcticament res. I el que fem amb això és que el senglar el que troba és molta quantitat d'aliment sense límit i a més un aliment molt nutritiu. Per tant, clar, no és el mateix menjar blat de moro que menjar arrels. Quan menges blat de moro t'engreixes molt més, pots criar molt més, com ara veureu. Per tant, clar, jo el que comento és que hem de tenir en compte doncs, que el fet de que bueno, doncs fan mal els sembrats i mengen jo que sé, raïm o mengen blat de moro, ho hem de llegir en les dues direccions. És un dany pels pagesos, va causa molts mal de caps als pagesos, però a més, com a gestors de fauna, que el que ens interessa és controlar aquesta població, això tampoc no és un element que ens ajudi, al contrari. No m'estendré massa més en aquí, però sí que vam amb un estudi que no està publicat, aquest, que vam fer pel Departament d'Agricultura, de dades inèdites, vam veure que els llocs on hi ha més senglar són llocs amb alta pluviometria, plou més, poden furgar més, tenen més aliment. També on hi ha més boscos caducifolis, productors doncs, de gla, però a més, fixeu-vos, i aquí també hi ha una sorpresa, abans dèiem les dades de superfícies de conreus de blat de moro, mireu que com més blat de moro es planta, doncs també més senglar tenim.
Per tant, després amb una anàlisi multivariant, aquest surt com un dels factors que també està contribuint a que puguin créixer les poblacions de senglar. Per tant, doncs, diguem que aquesta combinació tan bosc sense gestió, o molt poca gestió, pocs aprofitaments, sense pràcticament presència humana, tantes superfícies de conreu que li ofereixen menjar, són la combinació explosiva que hem fet. Com afecta menjar conreus a la productivitat del senglar? Aquí us ensenyaré dos gràfics de dos articles. Un de dalt és un estudi al Montseny, on, és igual, suposo que no el llegiu, però en tot cas és que vam analitzar el que menjaven i al Montseny pràcticament hi havia poquíssims conreus i la major part eren doncs, fruits forestals i altres elements del bosc. El Montseny, quan pràcticament, aquest és un estudi del 98, pràcticament no hi havia conreus, la mitjana de la ventrada, això són el nombre de garrins per ventrada, doncs vèiem que la mitjana era de 4, la mediana també, i doncs el màxim que vam veure, poquíssimes femelles, alguna arribava a 7. Compareu amb el gràfic de sota, és d'un altre estudi que vam publicar el 2008, i aquest està fet a l'Empordà. Aquí la meitat de l'estómac, dels continguts estomacals del senglar, això, aquesta porció groga, són conreus. A diferència de dalt, que no n'hi havia, aquí la meitat són conreus. I mireu com ens han variat, o sigui, ja no trobem cap truja que només tingui un garrí a la mida de ventrada. La mitjana ja se'ns ha enfilat fins a 5 i ja veiem també ventrades de 8. Val? Per tant, recordem aquesta relació, doncs, més conreus, més mal pels pagesos i mitjor també doncs, per el control d'aquesta espècie. Aquí veieu, també del mateix article, com una relació que han posat en evidència molts altres autors també, en diferents llocs, com més pesa la femella, més garrins pot tenir la ventrada. Una truja de menys de 50 quilos, la mitjana són 3,7, 3,8, i entre 50 i 69 s'enfila 5, i les femelles de més de 70 quilos, mitjanes de 5,5. Per tant, aquest també és un factor doncs, a tenir molt en compte. Com més s'engreixin, més ens criaran. Què greuja això? Perquè, clar, jo us he ensenyat dades de publicacions que tenim i us he parlat de conreus. Però, clar, comencem a pensar quantes coses més contribueixen a engreixar senglans o a que els senglans puguin tenir més garrins per ventrada. Primer, donar menjar, ja n'hem parlat, no em repetiré, val? Però n'hi ha bosc, o sigui, a part de les ordenances municipals, la resolució de vedes que surt cada any, aquí a Catalunya prohibeix donar menjar als senglans, està prohibit, només si es disposa d'autoritzacions excepcionals es pot posar per alguna raó doncs, de control de poblacions, no pas per res més, en general està prohibit. I un problema que voldria subratllar molt, perquè aquí l'altre dia m'ensenyaven unes dades que suposo que podreu veure, jo no les he volgut presentar encara, perquè ja les faran públiques, però m'ensenyaven el problema que tenim amb els porcs vietnamites a Catalunya. N'hi han a per tot. Han sortit doncs, registres de cites d'aquests porcs, en moltíssims indrets de Catalunya. Sabeu que són porquets que quan són petits doncs són molt bonics, és el porc a misèria, vaja, suposo que així tothom la té present, que s'han posat de moda com a mascotes, que es compren, són molt intel·ligents, molt petitets, molt bonics, però la bèstia creix, 40, 50 quilos, es torna grossa, fa nos a casa i la gent la porta a bosc. Això és un problema, en aquests moments una mala pràctica, s'ha proposat que sigui qualificada com una varietat invasora, perquè no és, són la mateixa espècie, perdona, us ho he dit, però suposo que... O sigui, un senglar, un porc de qualsevol raça són la mateixa espècie, per tant, es creuen i la descendència és fèrtil. Per tant, tots aquests animals que queden a bosc, el que fan és creuar-se amb els senglans, de fet, s'estan capturant animals híbrids. He volgut posar aquesta foto perquè és d'un
porquet d'aquests en van aparèixer 3 o 4 pels aigamolls de l'Empordà fa 7 anys, el 2010. Es van voler capturar, però ningú hi va ser temps, van desaparèixer. Algú va dir que en veia, però no se n'havia sabut mai més res, no? O almenys no hi havia fotos. O... Aquesta setmana s'ha capturat un que té tota la pinta de ser aquest, perquè té els mateixos colors, i era un animal grandiós, quasi bé, gairebé, bueno, passava els 40 quilos. Clar, imagineu-vos, doncs, si realment és aquest, són 7 anys que aquest individu ha estat en llibertat, creuant-se, un mascle, doncs, amb les femelles de senglar. Què ens està fent això? Doncs porc cria més, porc, la barreja de porc per senglar, els encreuats poden arribar a tenir ja no 5, sinó 10 garrins. Per tant, aquest és un problema que jo he demanat al Departament d'Agricultura que facin una campanya, no sé, el que sigui, doncs dir... Això hem de saber que no podem deixar aquests animals a bosc, perquè clar, si ja ens costa controlar-lo, doncs imagineu-vos ara com ens està augmentant el problema. Suposo que ja veieu, amb aquesta revisió que anem fent, que si ens posem a assenyalar culpables, aquí tenim un cúmul de causes que acabem rebent tots. Però no alliberar porcs vietnamites al bosc, molt important. Per tant, futur de tot plegat, amb aquest panorama que hem pintat, quines mesures de control hem d'afrontar? Bueno, abans d'explicar-vos els tres eixos que crec que cal abordar, dir-vos que suposo que després, arribats aquí, tot tenim clar que si algú vol pensar que això es resoldrà sol, o que ens ho resoldran els caçadors, que ja fan feina, però si algú vol pensar, endavant. Però això no és per pensar que això es resol sol. Per tant, doncs el que s'està fent ja, perquè el que jo us explicaré ara, després veureu que en gran part ja s'està començant a portar a terme, ja fa temps que es porta a terme algunes actuacions, doncs és atacar el problema amb tres fronts. El primer és... aplicar mesures per prevenir danys, la cultura de prevenció de danys. El segon, reduir la productivitat. Heu vist que un problema és que cada vegada en neixen més. I el tercer, sí, és augmentar les captures. Però veieu que he invertit l'ordre, és dir, oh, de caçar més. Bueno, prevenir danys, un eix, reduir la productivitat, que en neixin menys, un altre. I després, doncs, també, evidentment, augmentar les captures, doncs, que ara mateix ens està resultant insuficient per parar aquest increment de poblacions. En prevenir danys, bàsicament, hi ha tres eixos. La protecció de les zones sensibles, que en diem, és perquè poden ser conreus, però també són camps de golf, camps de futbol, també, que també els llauren. Ja m'explicaven, bueno, fa uns dies, aeròdroms d'aquests, doncs, que... és a dir, qualsevol poliesportiu amb gespa, qualsevol lloc amb gespa, jardins particulars també, és un gran reclam per aquests animals. Hi ha moltíssimes mesures per protegir, abans m'ho preguntaven. N'hi ha moltes, però s'ha de tenir una bona diagnosi de quin és el problema. Abans em preguntaven, van bé els repel·lents olfactius? Jo dic, n'hi ha alguns que sí, però les olors que els fan fora, d'aquestes que venen, que algunes diuen que són d'orina de llop, bueno, hi ha diferents productes, sí que n'hi ha un parell o tres que són bons, van bé, després tothom s'apunta a vendre coses, però heu de saber que tenen una eficàcia temporal. O sigui, aquest animal al principi diu, ep, aquí no hi entro, però depèn del producte, doncs ens dura més o menys, però ens pot ajudar durant unes setmanes, però després doncs ens acostumaran. I sobretot si apliquem reiteradament els mateixos productes. Ara ja hi ha productes que tenen variants perquè tardin molt de temps a acostumar-se. Primer en poses un, després l'altre. Què vol dir això? Doncs que si tu tens un problema localitzat i en un determinat període, per exemple això en parterres d'alguns jardins o així, pot ser que et vagi bé algun d'aquests repel·lents olfactius. Però si el teu període de problemes és molt llarg, doncs hauràs de buscar un tipus de tancament més efectiu i de llarga durada. Els tancats elèctrics,
Jo sempre els poso i els recomano com la millor de les mesures en l'agricultura. Ara em diuen, no van bé. Mira, sí que van bé, els hem assajat i els hem provat a molts llocs. Ara, tancats de dos fils, a l'alçada adequada i amb el voltatge adequat. Perquè a vegades em diuen, vine a veure, mira, veus, això no fa res. Bueno, esclar, un tancat d'un fil i un baix voltatge no fa res. Quin inconvenient tenen? Doncs el manteniment. Clar, que no faci massa, haver de segar, val? Però, sens dubte, és una de les mesures més efectives doncs, amb tancaments que requereixen un període una mica més llarg que els repel·lents olfactius. N'hi ha d'altres, però doncs, aquests serien els que tenim més a l'abast. M'han preguntat també per un granulat que els hi fa mal de panxa, que estan fent una estratègia molt agressiva comercial, aquesta gent, i us trobareu que us ho volen intentar vendre doncs, per múltiples bandes. Bé, sí, hi ha uns granulats que venen perquè sembla ser que els hi provoquen problemes digestius, però és una mesura poc estudiada també pels seus efectes amb altres espècies i no hi ha publicacions realment, per tant, doncs, sí que no us puc dir els granulats van bé i són recomanables. No, quan hi hagin estudis d'efectivitat, doncs, com en tenim els altres, potser podem plantejar-nos doncs, què fem amb això. Per prevenir accidents a les carreteres, també a la web del Departament de Territori i Sostenibilitat hi ha totes les mesures, se n'estan aplicant moltes, no només senyalització, passos de fauna, reforços de tancaments i també doncs, altres mesures en fase més experimental que es volen aplicar, que són senyals que porten detectors que detecten quan un animal s'acosta a la carretera i per tant quan s'encén la senyal és perquè l'animal està a prop, experimentals, esclar, estan sortint també moltes coses noves, i després doncs, en zones urbanes tota la bateria que ja us he explicat abans. Ui, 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 que no pari això jo. Per reduir la productivitat, bé, protegir conreus té aquesta doble lectura, per això la torno a posar i per això insistim tant amb el tancament, sigui amb tancats elèctrics doncs, o amb altres tipus, doncs, per evitar que els senglars vagin als conreus, la d'evitar l'alimentació suplementària, que també ja us ho he explicat, per tant és una mica de revisió de tot el que hem anat veient, i el tema de la captura immediata de porcs ensalvatgits i aquesta campanya de sensibilització, perquè com amb moltes altres coses potser la gent no n'és conscient del mal que està fent quan deixa un porc vietnamita a bosc i es pensa doncs, que fa una bona obra. Per tant, doncs, tot aquest paquet de mesures per reduir la productivitat. Control de fertilitat, clar, no l'he posat jo aquí, veieu? I clar, aquesta també ha sigut una mesura molt mediàtica, no? Suposo que n'heu sentit a parlar. Per què no ho confio tot? Igual que no confio que el llop ens resolguera el problema, tampoc confio que la vacuna ens la resolguera mateix. S'està assajant aquest mètode, val? És un mètode que requereix capturar l'animal i injectar-li el producte i que inhibeix el seu comportament reproductor. Per tant, tampoc és que no faci res. Aquell, vull dir, res, no el mata, però aquell animal ja no tindrà zels ni res del comportament reproductor que tindria la bèstia doncs, en condició salvatge, pura, diguéssim, val? Per tant, no tindrà comportament reproductor, lògicament ens en naixerà menys, però aquí hi ha un problema que jo crec que no hi ha cap dubte, vull dir, s'està fent servir en diferents llocs per cèrvols i dona molt bons resultats, o sigui que segur que l'experiència que estan fent serà satisfactòria, però tenim un problema altre cop d'escala, igual que en els llops. Hauríem de capturar i vacunar desenes de milers de senglanes, no?, per realment aconseguir frenar el control de poblacions. Per tant, doncs una mica té aquest problema d'escala que fa que les tinguem com a mesures perquè localment poden resultar en algun lloc aplicables i ens poden anar bé. Ara, a l'escala de Catalunya per controlar el problema ja ens ho resoldran els llops i les vacunes? No. I això és com dir, bueno, com que no sé què fer, penso que ja apareixerà doncs, una solució màgica.
I amb augmentar les captures hi ha un paquet que acaba amb un plat de civet de senglar, perquè hi ha una mica, és tot un ventall d'actuacions en el que s'està treballant. Per una banda, la caça tradicional embatuda, en la qual doncs, en diferents llocs s'està parlant amb colles de caçadors perquè a les batudes es pugui capturar amb estratègies doncs, de caça, que es puguin capturar el màxim nombre d'animals. Després, altres formes, obrir-se a altres formes de captures, ja s'està fent també en molts llocs, per exemple, amb espais naturals, on, amb reserves integrals on no es pot caçar, o zones urbanes on no es pot caçar, o periurbanes, doncs s'estan aplicant per anys, captures en per anys, caixes per any, o corrals. Ja hi ha molts punts de Catalunya on tenim doncs, també aquest tipus complementari de captures, altres doncs, amb anestèsics, quan també estem actuant amb senglars urbans. S'està parlant cada cop més, recordeu que us he dit, cada vegada hi ha menys caçadors, cada cop més s'està parlant més de la figura de la professionalització del caçador, és a dir, uns caçadors que estan a disposició, ja diguéssim, que treballen professionalment doncs, per col·laborar a l'administració en captura d'animals problemàtics, És a dir, s'està parlant no que això vulgui dir doncs, que un d'aquests ens soluciona el problema, sinó que hi ha diferents estratègies, per això parlo de captura i no només de caça, val? Que haurem d'aplicar segons quin sigui el nostre objectiu i segons on sigui el lloc on hem d'anar a capturar aquests animals. A més, he acabat amb aquesta foto del civet, perquè aquí hi ha molt també de què en fem d'aquesta carn, perquè clar, si ara la carn resulta que no s'aprofita, no en fem res, bueno, ara el que hi ha són maldecaps per portar, tot i que el Departament d'Agricultura també està treballant bastant amb això, molt, ajudant a posar centres de recollida d'animals morts que no es consumiran, perquè no es quedin al medi natural, això no pot ser, no ha de ser. I per tant, doncs, el que s'intenta és dir, home, i si trobéssim una sortida a la caça, a la carn de caça? Ara veureu els quilos que se'n podrien produir. Ho veureu a la següent diapositiva, i ja per anar acabant. I l'última també és tot aquest front de comunicació amb caçadors i perquè apliquin el màxim de bones pràctiques amb la seva activitat, perquè certament és difícil fer-ho tot compatible, no? Quan anem a bosc, els biciclistes, els que corren, els dels quads, els caçadors, els buscadors de bolets. No? Per tant, bones pràctiques, el màxim de cura però, i també doncs, acceptació social, que, doncs, perquè ara cada vegada més hi ha gent que no accepta, el món urbà no acaba doncs, d'entendre cada vegada menys no? Doncs, que es caci, i per tant doncs, també tenim diguéssim que problemes en l'acceptació d'una activitat que ara per ara necessitem. No, ara hi ha al marge del que vulguin del tema doncs, més personal. Us deia que tota aquesta caça que dèiem, això és d'un treball que va fer una enginyera forestal, la Berta Periques, també és molt recent, del 2015, que en aquest mapa de Catalunya veieu els quilos de carn que es produeixen, de carn de caça de senglar, més o més, i es va veient com més fosc, més se'n produeixen. Bé, quedeu-se amb aquesta xifra. Cada any, més de 2 milions de quilos de senglar, dels quals un 50%, perquè clar, hi ha parts que no aprofitaríem, però dels quals un 50% serien perfectament, es podrien passar doncs, al consum humà. Per tant, també hi ha aquest front de dir, amb això l'administració sí que està avançant moltíssim, s'ha preparat normativa nova, s'estan obrint escorxadors nous, perquè també doncs, es permeti comercialitzar més carn. Ara bé, ens queda la resta, que és dir també que hi hagi més demanda. Jo dic que si ens ho trobéssim als supermercats, jo crec que molta gent en compraríem. Però clar, diguéssim que ara mateix és difícil aconseguir-ne i no hi ha, hem perdut una mica doncs, també la tradició, o no l'hem tingut mai, mai hem sigut com la cuina francesa que té aquests llibres de cuina doncs, de com es guisen els lloms de cabirol. I, clar, aquí no hi ha molta cultura, ens pensem que només es poden fer civets. I en canvi, doncs, això és un element que creiem que també s'hauria doncs, de promoure el seu consum
també perquè es tracta de carn absolutament saludable. Vull dir, és, amb tot el problema que estem tenint, doncs, que salten cada vegada més casos doncs, dels problemes de granges, no? Doncs bé, mira, la carn de caça, si la poguéssim aprofitar, potser això també ens ajudaria una mica més a gestionar aquest problema que ara ens trobem amb tots aquests tones de carn doncs, que no tenen sortida i que sens dubte hem de mirar com resolem tot això. Per tant, i encara ens quedaria un últim, però que aquest... m'oblidava d'això, que perdoneu. Dir-vos que gran part d'aquestes mesures el Departament d'Agricultura el podeu trobar penjat a la seva web. El 2007 ja les va abordar, és a dir, va redactar aquest pla de prevenció de riscos dels danys i riscos originats per fauna a Catalunya i que impulsa ja alguns plans pilots, per exemple, a Osona, em deien l'altre dia que se n'està preparant un, per endegar un conjunt de mesures, totes aplicables en simultani, en la mateixa zona, doncs, per veure si som capaços també de controlar poblacions. Que us he de dir que sí que en alguns llocs, doncs, per exemple, a Collserola, doncs, els últims anys s'ha aconseguit reduir una mica la població, als aiguamolls de l'Empordà s'ha aconseguit reduir moltíssim els conflictes, els danys que hi havia hagut i els conflictes que hi havia hagut. És a dir, no us quedem, sobretot, que no hi ha res a fer, perquè seria el pitjor que podem fer amb aquest problema. Per tant, si voleu consultar tots aquests paquets de mesures com les està materialitzant el Departament d'Agricultura, el trobareu. Hi ha una comissió interdepartamental també creada, doncs per aquest tema, que hi ha carreteres, hi ha agricultura, hi ha la gent d'espais naturals, diferents departaments. I jo acabava també amb dir, esclar, aquí ens queda un repte de país, com tants d'altres que en tenim, però que aquest és gros, que és com gestionem els hàbitats, perquè si tot això s'està coent amb aquestes enormes superfícies forestals que tenim en poca gestió, doncs, evidentment, no podem oblidar, que és el que no hi ha encara en aquell pla, que també ens ho hem de mirar mirant tots els altres aspectes de gestió del territori que ens poden ajudar a controlar el senglar. I per acabar ja, doncs, he escollit aquesta frase, que és d'un clàssic del Sèneca, però que trobo que s'escau molt el que estem fent amb aquest problema. És a dir, fa anys que veiem que quedem tots paradíssims com veus la magnitud de la cosa com creix, no? És allò de dir, ostres, que això és dificilíssim, no? I com que és dificilíssim i hem d'abordar tants fronts, hòstia, doncs quasi no fem res, o fem molt poc. Bé, quan no ens atrevim a fer les coses perquè ens semblen difícils és quan els problemes ens creixen i se'ns tornen cada vegada més difícils d'abordar. Jo crec que ens hem de quedar, recordar això, no tenir mandra, encara que ens sembli doncs, difícil el repte, que hi ha solucions, i no tenir mandra doncs, de col·laborar, d'aplicar plans, d'atacar tots els fronts doncs, per aconseguir tornar a portar aquesta bèstia magnífica doncs, a un nivell de població que la permeti que sigui compatible, perfectament compatible amb la resta d'activitats doncs, que fem en el nostre territori. Moltes gràcies. Jo ho deixaré aquí. Si teniu dubte. On vulguis, on te vagi millor. Bona aquesta. No, crec que tenim una mitjoreta llarga per dedicar-la a clarificar, preguntar i escoltar els vostres comentaris. I escoltar els comentaris que siguin. Jo només podria donar-te les gràcies. Crec que ha demostrat que en sap una mica de senglar. Ho coneix una mica. Vull dir. Però a més que jo voldria dir que no tan sols en sap, sinó que a més hi poses passió, coneixement i molta il·lusió i ganes. Ha quedat clar per tots aquells que potser no ho coneixem o no ho coneixem a fons que el senglar és un problema. I crec que és un problema que s'ha d'afrontar des de molts punts de vista, tal com tu has argumentat. Uh-huh. I
I sense més preàmbuls, qui vulgui fer alguna pregunta, ara és el moment, només demanaríem que us presentéssiu, sisplau, per saber qui sou. Gràcies. Un segon, que ara et portaran un micro, perquè allà darrere segurament no et sentirien. Aquí davant. Gràcies. Ja està, això, no? Sí. Bueno, llavors, jo només volia comentar dues coses. Em vaig estar mirant els estudis que vam fer de control de població. Llavors, és clar, això els senglars creix, tenen una taxa de natalitat molt gran, i llavors creixen, tenen un creixement geomètric. I llavors, la percepció que tenia és que, per exemple, en el Montseny, dius, bueno, dius, la cacera ja és capaç de controlar. Si els estàndards de població que jo havia vist que eren dels 5 senglars per quilòmetre quadrat fossin aquests, o sigui, quan està el doble, o sigui, si el Montseny tingués la població que ha de tenir, amb la caça actual ja quedaria controlat. El problema és que la població, la densitat, és el doble de la que hauria de ser. I era veure el que em penses, però després hi havia una altra cosa. Dius, bueno, si hi ha una població que és la normal, que serien, per exemple, aquests 5, si és que són els 5, perquè jo havia ja tret informació tot arreu, internacional, Després, això comentant-ho amb directors de parc, hi havia llocs, per exemple, com a Sant Llorenç, que no tenen aquestes densitats i també és un problema. I llavors això em feia pensar que era diferent, o sigui, les densitats normals, o sigui, una cosa és el problema ambiental de quants senglars tenen que haver-hi, i una altra cosa és el conflicte, perquè llavors el problema de Sant Llorenç no era tant de sobrepoblació, sinó que de conflicte amb les zones urbanes, si anaven a Mata de Pera i totes aquestes coses. Sí, efectivament. A veure, no hi ha una... Diguéssim que no podem donar un estàndard. Parles de 5 senglars per quilòmetre quadrat, seria una bona densitat, comentes. No ho podem dir d'aquesta manera, perquè depèn moltíssim del lloc on estiguin aquests 5 senglars per quilòmetre quadrat. Hi ha zones on poden causar molts danys i altres zones on en podem tenir 10 o 15 i no passa res, no generen problemes. És a dir, això que seria el que abans parlaven de la capacitat de càrrega, quants senglars pot tenir un bosc, no? Una capacitat de càrrega així ecològica, mireu, no li hem trobat el sostre de les poblacions de senglar, diguéssim, a nivell ecològic. Ara, hi ha una altra capacitat de càrrega, diguéssim que és la nostra, que és la capacitat d'aguantar el conflicte que ens està causant aquesta bèstia, no? Jo parlo de capacitat de càrrega social, no? Que és el que hem de veure és en funció dels problemes que ens estigui causant aquell animal, combinar, si podem, protegir les carreteres perquè no tinguem accidents o els conreus perquè no ens hi facin mals, i mentrestant intentar anar portant les poblacions a uns nivells més raonables. Però no ens quedem amb la idea que hi ha un límit a partir del qual ja no donaran problemes. Això depèn moltíssim de les condicions. Sí. Espera't, que et passaran el micro. Soc en Josep Campreciós i la pregunta és la següent. Quan estaves ensenyant el gràfic de les poblacions de quan hi havia menys i més en relació a les comarques, he vist una observació que és a Bou Mort tenies una població menor i a l'altra punta, que és els ports de passeig, també tenies una altra punta menor. La pregunta és,
possiblement haver-hi en altres espècies com cèrvids o cabra hispànica que puguin influir amb la capacitat de reproducció o que puguin estar ells allà malament perquè aquests bons senyors els donguin no tantes llibertats? Perquè hi ha una altra cosa, quan m'has ensenyat el tonelatge que hi havia, Ports de Beseit també estava molt alt en quant a tonelatge. Ho trobo que és una mica de contrasentit. Si em pots donar, si és que hi ha una afectació, perquè també una de les poblacions que també podria dir-te que seria el cantó de les Lloses de Berga, a Matamala, allà també hi ha cèrvids. I la població de senglars també no és tan extensa com als voltants del que pot ser les zones d'això. Per aquest motiu. Res més. Gràcies. A veure, no hi ha cap estudi que conegui que posi en evidència cap mena de relació entre que si tenim espècies de cèrvids o de bòvids, en parlaves de l'isard, no, també, doncs que això afecti el senglar. Val? Les raons per les quals els ports de Tortosa o Beaumort poden tenir densitats o tenen densitats més baixes, les busquem més en el medi. O sigui, fixem-nos que hi ha una relació que les zones continentals més seques i amb més percentatge de boscos de coníferes, de diferents espècies, les que siguin, doncs, de pins, tenen menys senglar. Mentre que els llocs més humits, amb boscos més humits, amb caducifolis, amb roures, amb alzines, amb suros, amb faig, amb totes aquestes espècies, no?, sempre tenen més capacitat, doncs, per, diguéssim, alimentar més els senglars i pugen més. Val? Igualment, les zones, això sí que és un efecte manifest, doncs, de que zones àrides, densitats més baixes i zones doncs, amb més pluviositat, densitats més altes. Per tant, no crec que sigui tan... Mai dic que això no pot ser. Per tant, en tot cas, no s'ha posat mai en evidència aquesta relació que poses de manifest. No, però pel senglar, que s'alimenta bàsicament de fruits forestals, i saps, perquè el senglar pastura pràcticament, bueno, sí que també, com que mengen de tot, també n'hi ha a vegades la primavera que porten l'estómac tot ple, que sembla un xai, no? Però bàsicament s'alimenta de fruits forestals, bulbs, coses que a més necessita que el terra, com més tou és el terra, més aliment i pugeu pot aconseguir, per tant, doncs, com més humida és la zona, sempre més menjar troben ells. Sí, em dic Alfred Vallès i sóc d'un grup ecologista i sóc amant de les orquídies. I de fet, a la zona de Martorell, bueno, Castellbisbal, hi havia una població de Barlia robertiana, d'una orquídia, que pràcticament ha desaparegut a causa del senglar. És a dir, això que explicaves del consum de bulbs, no? És a dir, el pseudo bulbs que fa, i llavors, a més, ho fan, se la mengen en època de floració, que jo tinc la intuïció que oloren la flor i aleshores se la mengen. Més que perquè la floració consumeix un dels dos pseudotubercles, és a dir, seria abans de florir a finals de l'hivern que hi hauria més bulb a sota. No? Llavors jo, pel que conec del cicle de les orquídies, jo crec que és que l'oloren. Perquè al moment de la floració, un dels dos tubercles, que orquis ve de testicle, perquè hi ha dos pseudotubercles que semblen dos testicles, no? Llavors, un dels dos pseudotubercles s'ha gastat l'energia en fer la flor. No? Llavors, és a dir, al moment, en aquest cas, t'estic parlant d'un cas concret de la meva zona. No? I aleshores, no sé si vols recollir més informació d'aquest tipus, hi ha un llibre vermell de flora endèmica i amenaçada de Catalunya on Dactylolitha insularis no es diu d'una manera, diguéssim, ferma, però es ve a dir que molt probablement una població d'aquesta orquídia bastant rara que hi havia a Sant Llorenç ha desaparegut a causa del senglar. No? Llavors, és a dir que no solament hi ha l'efecte sobre el que seria l'agricultura, que la gent hi viu i que és dramàtic, sinó que també hi ha l'efecte sobre la biodiversitat, que m'ha agradat molt que hagis posat aquest aspecte, perquè, bueno, de fet, estic mig ficat també en aquesta associació orquidiològica, que ara és grup de treball d'orquidiologia de la Institució d'Història Natural. No? Llavors, en aquest sentit, bàsicament,
el que hem fet és modificar les cadenes alimentàries i els equilibris o oscil·lacions que tenien les poblacions naturals en base a la desaparició de depredadors i d'altres aspectes com els conreus que donen més menjar i més fan que reprodueixen més força. Gràcies, Molt felicitats. Molt interessant. En alguns llocs al delta del Llobregat, que estan, com ja deu saber, doncs, recuperant poblacions d'orquídies, també em deien que com que estan molt localitzades, doncs també els estaven protegint amb tancats elèctrics i així també aconseguien salvar-les. Sens dubte, segur que les detecten olorant, Això no hi ha cap dubte, molt interessant el que has explicat. Sí, allà, Carles, sí. Bona tarda, sóc el Joaquim Zarzoso, president de la Federació Catalana de Caça Territorial de Barcelona. En primer lloc, felicitar-te un altre cop, perquè la veritat que cada vegada que vinc i t'escolto pues, te va superant. Me quedo, la primera faré una petita reflexió, simplement diré que el col·lectiu de caçadors hem arribat a la màxima càrrega de caça que podem suportar, per tant, no se'ns pot demanar més sacrifici a l'hora de destinar més temps cara a la caça del senglar, el primer. El segon, que trobo molt important el que has dit, perquè és la primera vegada que he sentit que el pastor elèctric funciona. ¿Vale? Ens ho han negat per activa i per passiva, fins i tot des del món agrari, i per tant m'ha quedat molt clar, i penso que a tots els presents també, de que una mesura de gestió cara als conreus pot ser el pastor elèctric. Felicitar-te també perquè trobo que és la primera vegada que ho he sentit i obertament. I la tercera, que ho compartim totalment, és el neguit que tenim els caçadors també amb el tema del porc vietnamita. Estem farts de dir per activa i per passiva de que per part de l'administració s'ha de fer una gestió, s'ha de fer un control, s'ha de controlar les persones que tenen aquests animals, no sé si s'han de xipar bé, si s'han de defensar, però la veritat és que sembla ser que això queda en un sac trencat i cada vegada ens estem trobant els caçadors que comencem a trobar-nos gremlins, perquè no se li podia dir una altra paraula, amb aquests creuaments, i comença a ser un problema molt greu. I comencem a parlar, només parlem del senglar, que ara amb el tema dels danys a l'agricultura i el tema del porc vietnamita, hi ha zones que són realment conflictives. Res, simplement aquesta petita reflexió i un altre cop felicitar-te. Gràcies. Gràcies, sí. Efectivament, els porcs vietnamites, de fet, en alguns dels llocs on s'atribuïen els danys a senglars, eren porcs vietnamites i fan exactament doncs, el mateix dany. Subratllar molt el del tancat, perquè jo sé que sí, ens estan veient també en directe. Si hi ha algun pagès deu estar dient no va bé, el pastor elèctric no va bé, que jo l'he provat. Ja us he dit, l'alçada dels fils ha de ser l'adequada, el voltatge també ha de ser adequat i diguéssim que la inversió també, per això a vegades diem doncs, els ajuts, no? Seran necessaris perquè certament si el cost de la instal·lació no és gaire alt, el cost del manteniment sí que s'ha de comptar. És a dir, això de l'instal·lem i ja no ens en recordem més, no, perquè s'ha doncs, de vigilar que la vegetació no creixi, que no faci massa, que es descarrega, etc. Que no hi hagin punts vulnerables, que els detecten per on entrar, però sens dubte ben instal·lat funciona. Bé, molt bé. Hola, bona tarda. El meu nom és Joan Font, soc botànic. Felicitats perquè has aportat una quantitat d'informació i que totes aquestes dades són molt interessants per reflexionar. Però volia fer un aclariment que no ho he acabat d'entendre. Has dit que un dels factors importants era la presència de boscos caducifolis per explicar les densitats o boscos productors de glans, siguin caducifolis o perennifolis. És a dir, els aglans d'alzina no són tan favorables com els de roure en l'alimentació del senglar? No, gràcies, Joan, per fer aquesta... és un matís important. No. En allà era una relació amb superfície de frondoses, per tant, sí, i aclarit, No? L'aglà d'alzina i de suro és tant no més bona que altres tipus de fruits forestals. Sí. No, més que res per si hi havia aquesta... No, és un matís important, gràcies per donar-te en compte. És que m'ho he apuntat perquè t'ho volia preguntar. Sí. I després, actualment el bosc és un refugi o és un rebost pels senglars?
Jo diria que totes dues coses, i depèn de la zona. Quan cria, li és indistint el lloc o busca el bosc per criar? El que busca per criar són zones, allò que a vegades en diem brutes, que els botànics en diuen brutes, no? Zones amb vegetació. Poden ser dintre el bosc, poden ser verdisses, poden ser doncs, llocs en els aiguamolls, al mig dels aiguamolls també, entremig dels canyissos. Hem vist molts llaços també de senglar. Però és també. Que es fan la barraca. Es fan la barraca, exactament. Mireu, hi ha una hora per parlar i jo no ja trobo que m'estic molt, però potser algun altre dia posaré fotos. Part d'això que us deia, que aquest és un animal fascinant de comportament, no? Magnífic i molt, bueno, té un comportament molt especial. Les femelles, abans d'anar a parir, que us he explicat que separen del grup al que pertanyen una miqueta, val? No marxen gaire lluny, però és com, jo em retiro que he d'anar a parir ara, no em distraieu. Doncs en zones càlides a vegades doncs, fan petites excavacions només, però en altres zones de bosc es dediquen a trencar troncs, petits, no sé si n'heu vist mai a bosc, troncs d'aquesta mida, troncs que troben per allà, tot, brucs, tot el que repleguen, els aiguamolls comencen a trencar canyissos, és una activitat allò de fer niu, van trencant i fan unes places, si ho heu vist alguna vegada, doncs una mena de cúmul de materials i elles s'hi posen a sota, que surten per un costat i per un altre. Però sembla ser que té una explicació, que és que els petits quan neixen no tenen una bona termorregulació. Llavors necessita tenir-los relativament a prop seu. Per tant, s'explica aquest comportament de fer jazz, que no es diu niu, en els mamífers. Fan aquest jazz perquè mantenir junts els garrinets i protegits. I aquests jaços els fan servir hores, marxen de seguida. Bueno. Però al mig dels aiguamolls doncs, això ens va molt bé per localitzar on han estat criant. No, només una cosa. A part de l'augment de pes, hi ha escurçament amb la maduració sexual o amb la vida mitjana dels porcs? Això ho sabeu? Sabeu si els hi dona més longevitat aquest règim alimentari més generós perquè d'això o si maduren o són més? Perquè en un any ja són fèrtils? O quan... En 6 mesos. En 6 mesos, ja. Clar, o sigui, un senglar quan arriba aquí a Catalunya el límit són uns 30 quilos, a partir de 30 quilos ja comença la pubertat, ja comencen a reproduir-se. Quan hi arriba els 6, els 7, els 8 mesos, depèn doncs, de si ha tingut més aliment o no. Però hem trobat femelles gestants ja amb 6 mesos. La longevitat, a veure, la majoria de senglans són joves, o sigui, la majoria de la població no arriba als 1 o 2 anys d'edat. Són molt, molt joves, és a dir, és una població amb un recanvi molt, molt gran. Però ells poden, o sigui, si no els matéssim, poden arribar a viure 11, 12 i més. En captivitat s'han registrat individus de més. Ara que no he consultat aquesta dada, però si no recordo malament, el més vell de Catalunya era de 11 anys, el que tenim, i n'hi ha alguns al Pirineu que són encara una mica més grans. Per tant, alerta que un senglar, si no el maten, diguéssim, pot viure molts anys. És a dir, que és... Per això també parlam de la de les vacunes, no? Tinguem en compte que viuen molt. Sí. Gràcies. Bueno, dic Lluís Paré, soc d'Òlmia de Pagesos. Coneixem, bueno, fins als anys 65 era molt, molt jovenet. Jo vaig estar vivint al Montseny. No? Bueno, jo recordo que... no recordo de... Era molt jovenet, puc estar equivocat. No recordo d'haver vist llops per allà al Montseny, no. Que no diria que no n'hi hagués algun. Guilles, no que quan matàvem una guilla la portàvem per les cases, pels masies i ens donaven un d'això. Per tant, doncs, el que sí que hi havia era que a cada casa de pagès doncs, hi havia escopetes. I evidentment, el que es dius, anàvem a fer bosc o el que sigui, bueno, els pares, jo no, evidentment. I si sortia un bitxo, ho mataven, això és així. A bé, jo vaig estar fins als 65 o així al Montseny, però després m'he criat al Baix Llobregat. Al Baix Llobregat he fet de pagès fins ara, que ja fa un temps que estic jubilat, i jo t'haig de dir que al Baix Llobregat, concretament, el problema hi ha culpables. Això que diem que no hi ha culpables, al Baix Llobregat hi ha culpables. I em sembla que tu ho saps molt bé.
Al Baix Llobregat, fins a l'any passat, fins a l'1 de gener de l'any passat, la Unió de Pagesos ens cuidàvem del control de la fauna i ho portàvem a ratlla. Al Baix Llobregat hi ha uns partits polítics que es diu Iniciativa Verds, en el qual va fer una espècie de cop d'estat contra la Unió de Pagesos, mobilitzant ecologistes o no sé quins noms donals hi ha aquesta gent, vull dir, no sé si són ecologistes, si són animalistes, si són no sé què, mobilitzant aquesta gent, mobilitzant altres coses, que és igual, no les vull treure. Total, que se'ns va treure el control, no, el control que portaven juntament amb la Generalitat. En un any, s'han merdat de senglars, Tudó, no sé per què no, perquè l'altre és el tema, cotorres, però s'han merdat en un any, que avui m'he enterat que l'Ajuntament de Sant Boi, la Rosa Cifuentes, que la deus conèixer, sembla ser que ha demanat per primera vegada una actualització amb arma de foc que tot aquest any no s'ha portat. Per què? Perquè allà el que prima és 85.000 habitants que viuen a la població i que ells creuen que parlar de protecció dels animals, i ahir els pobrets i els caçadors són uns bèsties i tota una sèrie de coses, això dona vots. Però avui s'han vist obligats ja, m'he enterat ara, avui mateix, aquest dematí m'he enterat, que han tingut que demanar actuació amb escopeta. No sé si és veritat o no, me n'entraré el dia 24. Perquè els senglars ja estan invadint, concretament a Sant Boi, estan dintre Sant Boi i estan aixecant tots els parts de la, laterals del poble. Vull dir, per tant, hi ha problemes polítics també amb els senglars. Aquesta educació sobre aquests moviments que són extremistes, que són, jo diria que són talibans, talibans de les bèsties, de la protecció dels animals, a veure, nosaltres no matarem un senglar si no ens fa falta. Nosaltres no matarem un tudó si no ens fa falta. Nosaltres no matarem una cotorra si no ens fa falta. Per tant, aquí hi ha un component polític que ha provocat aquest odi cap al caçador i cap a la caça. I això s'ha de lluitar també. No sé si tu hi estaràs d'acord. No hi puc estar d'acord, ho sento. Perquè, o sigui, si això només estigués passant al Delta del Llobregat, potser sí que ens podríem plantejar a veure què està passant allà i buscar una causa local, però he intentat mostrar-vos doncs, que els problemes hi són a pertot i costen molt de resoldre. Heu vist també que s'escarrassen tots, regidors, tècnics, n'hi ha de tots colors, evidentment, però vull dir que buscar ara la causa en els polítics, no. Sí que per això et donaré la raó en una cosa, mira, que és en què a vegades ens fa por, quan, o sigui, el més fàcil és dir, mireu, la gent de ciutat, que són molts, i a més parlen per televisió, parlen per la ràdio, parlen per les xarxes socials, no? Hi ha molta gent a ciutats que diu que els senglars no s'han de caçar, per tant, doncs sí que és cert que a vegades doncs, hi ha gent que diu, ai, mira tu, jo no em prenc cap actuació, no parlo de que també cal capturar senglars, perquè, és a dir, amb l'única cosa que et puc donar la raó és que hauríem de perdre la por doncs, d'abordar el problema, de compartir-lo, de parlar de tot el que haguem de parlar per trobar les solucions. Amb la resta ho sento, però no te la puc donar perquè em consta que s'estan fent molts esforços al Delta del Llobregat per controlar el problema. Sí, sí, i tant. I ara està tot descontrolat. Jo comprenc que tu no pots anar ara a parlar contra Iniciativa Verds, evidentment ho comprenc, perquè esclar, si t'han pagat un estudi o no sé, han pagat un estudi a Minoartia i totes aquestes coses, evidentment... Cap ni un. Bueno, a Minoartia s'ha cobrat perquè jo l'he vist. Per tant, no pots parlar, però si poguessis parlar amb llibertat diries que els polítics del Baix Llobregat són uns indecents. Parlo amb tota la llibertat del món, potser amb la que donen, doncs això, si amb 30 o amb 20 anys m'he guanyat la vida, no conto que tingui doncs, que estar pensant a veure qui em pagarà, no,
I sobretot parlo amb tota la força dels arguments, és a dir, amb dades, que jo trobo que això és important. Lluís. Sí, aquí una altra pregunta. Després en Jaume. Jo justament, arrel d'aquesta intervenció, m'agradaria fer un comentari, i és el següent. Ni la cacera és bona per si, ni és dolenta per si. M'explicaré. Quan estudies la història de la cacera aquí a Catalunya, veus que el cadí pràcticament no quedava ni un isard, on quedaven molt pocs, 4 isards comptats, i aleshores es va fer la Reserva Nacional de Caça, es va posar guarderia de caça, es van deixar de caçar i es va recuperar l'isard. Que ara potser en tenim massa d'isard, però diguéssim que en aquest sentit la cacera era negativa. En canvi, en el cas del senglar, com que tenim una explosió demogràfica, la cacera és necessària. Entens? Què vol dir això? Que el que hem de pensar no que serà bon, els caçadors són dolents i els ecologistes són dolents o quiets són dolents, o... no, el que hem de pensar és hem de gestionar les poblacions, hem de gestionar la natura, hem de gestionar els nostres boscos i això ho hem de fer amb criteris científics, val? I fugir de demonitzar algú o algú altre. Sí que és veritat que hi ha gent que és de ciutat que no té coneixement del medi natural. I sí que és veritat que hi ha gent que pateix uns danys econòmics. Però jo crec que s'hauria de fugir dels estereotips i tothom hauria de comprendre les posicions de tots els altres. No? Jo és ben difícil, sentit, sí. És ben difícil, però és el que intentem fer avui, escoltar més paraules. Hola, jo sóc Jaume Garriga i... avui em poso el barret per dir-ho així, sóc un pagès a dintre Collserola i som un de les dues dotzenes que intentem fer de pagès a dintre Collserola. Llavors, és clar, Collserola, el Pagès Metropolità va preservar Collserola i va posar la cosa agropecuària com una activitat complementària i pel bon funcionament del propi parc. No cal dir-ho, després del 2010, que va tornar i hi ha parc natural de la Serra de Collserola, encara reforça més aquesta idea i hi ha tots els plans de gestió agropecuària. Però aquesta gestió agropecuària, que és tan important per mantenir un mosaic d'espais oberts, perquè no tot quedi tan tancat com és el bosc, etc., en el moment en què pretenem fer una agricultura de parc natural, jo em faig responsable de que estic criant un parell de dotzenes de porcs senglars. Per què? Perquè amb una agricultura més convencional, que deixes la terra llaurada i tal, doncs no hi ha el senglar, no hi té res a furgar, o molt poc. Tant, evidentment, surt alguna castanyola, algun ciperus que els agrada, això que dèiem, de que mengen material que els pot... Però, diem, en el moment en què intentem deixar cobertes vegetals i intentar que es vagi fent un sòl al màxim d'orgànic i al màxim de bo, llavors ens apareix de que, esclar, estem promoguent que hi hagin cucs de terra. Els cucs de terra, no només els de dalt, aquests que ara es venen per fer compost, que representa un 1 o un 2%, sinó el 80% que amb un sòl bo de qualitat podria ser de l'ordre d'una o dues tonelades per hectàrea de cucs, que són els que fan el sòl bo, però el sòl dels sembrats, el sòl d'arreu. I això que estem intentant recuperar se'ns ha convertit a que nosaltres ara no només pasturen herba, sinó que bàsicament ens estan pasturant aquests cucs que estan sortint, que per dir-ho així, això és, jo puc dir concretament en el tros nostre, que tenim un tros molt petit, Sant Bartomeu de la Quadra, que pot ser de l'ordre de 500, 600, 700 quilos per hectàrea de cucs, per dir-ho així. No? Que seria un... Però són els estàndards d'un sòl viu, no és que jo criï cucs. Però això fa que no deixo de tenir porcs pasturant tot l'any, sempre. Jo només tinc oliveres i pensava, les oliveres no em faran res. Però és que ara, diem, el model d'anar cap a una agricultura que sigui d'aquesta, diem, de sòls vius i
això, senzillament, més impossible. Mm. Perquè, clar, això provoca que aquest efecte d'imant, d'atracció, de tot el senglars de Collserola, potser hem baixat perquè els tinc tots jo, no sé. No, no, però, vull dir, no, no, però és una reflexió. És un tema realment, sí, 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 molt seriós. I ara, doncs, se'ns complica perquè, clar, alguna cosa anem sabent i ara s'està parlant de que hi ha tot un seguit de nematodes que estan en alguns llocs, que estan proliferant en els ports senglars, etc. I que aquests nematodes són transmissors d'un seguit de malalties i tal. I a més, doncs, els ports senglars, el estar pasturant, estan trametent aquests vectors de malalties en forma de nematodes en els cucs de terra. Ja, el cicle ja és complet. Per tant, ja, però... vull dir, estic posant una problemàtica que no hi veig solució, aquesta és la veritat. De dir, estàvem d'acord en gestionar, diem, raonablement el senglar, diem, ja no fèiem cirerers, ja no fèiem ametllers, diem, cultius que són atraients pel senglar i que ens podien provocar danys, però és clar, les oliveres, home, si mengen quatre olives de terra no és cap problema. Ara, clar, si anem a fer una qualitat de sol per fer una agricultura d'una altra manera, ens és impossible. Vols fer alguna pregunta? Vols fer alguna? Ja només una reflexió. Va. No, és una, no, és una reflexió interessant perquè certament, si ens mirem les coses una mica més, ampliem la mira, què volem? Doncs volem tenir pagesos, volem conservar la pagesia, volem conservar les varietats locals, volem una agricultura en la que cada vegada utilitzem menys tòxics. Val, això és el que volem, perquè és un escenari doncs, d'un país també més saludable. Molt bé, sens dubte, el tema que hem dit de controlar danys de senglar també l'hem de tenir en compte quan estem fent aquesta conversió cap a models d'agricultura més ecològica. Ara, això el que ens diu és que haurem de protegir d'alguna manera, per tant que hem de pensar maneres de protegir el camp. No ens diu que haguem d'abandonar i tampoc haguem d'exagerar doncs, aquestes possibles doncs, transmissions. A veure, clar, cadascú de nosaltres som, no?, un i dels senglars transportem pilons d'organismes amb nosaltres, no?, però no vol dir que siguin perillosos, diguéssim. Ara, el que sí que ens diu és, quan anem fent la transició cap a pràctiques d'agricultura que no utilitzin pesticides i fertilitzants o que no utilitzin menys tòxics, per descomptat, això també ens farà fer aquesta reflexió perquè el que no pot ser és el que he sentit, no? Ja no puc plantar ametllers, ja no puc plantar cirerers perquè el senglar no me'n deixa, això és el que no pot ser de cap manera. Hauríem d'anar acabant. Hi ha dues preguntes demandades. Xavier Millet, biòleg. La mica que sé de senglars ho sé del que m'has explicat, Carme, però jo per ampliar una mica el focus, que gestió ambiental, què fan els veïns? És sorprenent veure que l'explosió demogràfica és tota Europa, etcètera. Doncs què podem aprendre dels veïns? Els veïns estan bastant tots com nosaltres. És el que esperava sentir. Sí, no, ens anem trobant, no? Hi ha en els congressos i ara estem preparant algun projecte també de cooperació per tema de danys, perquè a més el tema de les proteccions que hem parlat, de lo que em comentàvem de diferents sistemes, si són efectius o no, hi ha molta gent que assaja, però molt poca gent que publiquem estudis d'això. Fins i tot jo mateixa, en el meu equip n'hem fet i no en tenim cap de publicat, perquè normalment són coses de curta durada, que a vegades fas doncs, bueno, sense masses recursos. Per tant, què vol dir? Que ara el que estem dient és, caram, no oblidem aquest front perquè necessitem provar, mirar què va bé i què no va bé, i per tant això vol dir cooperació. No? Però els francesos, perquè no els hi parin el TGV, els senglans o els alemans i tot això... No fan una política una mica més sofisticada? No, estem tots allà quan ens anem trobant, anar apuntant totes les mesures. Ei, que ja us dic, que n'hi ha que van bé. No, o sigui, no ens quedem. El problema és gran, però podem aplicar mesures efectives. Ara, hi ha feina.
Sí, quedaven dues preguntes i breu, sisplau, per anar acabant. No. Sí, si no ens enganxarà el futbol, eh? Roser Costa, treballo a la Unitat de Pagesos, als serveis tècnics. Una mica més a prop. Soc Roser Costa, dels serveis tècnics de la Unitat de Pagesos. Jo em volia preguntar, o sigui, el tema dels pastors, que bueno, és un tema molt conflictiu, estic d'acord que en algun cas concret pot servir, però els costos que suposen, i sobretot els costos de manteniment, doncs frenen molt. Tot i que hi ha molts pagesos que desesperats pues, evidentment els han instal·lat, però com has dit tu, no pot ser una única solució, n'hem de posar moltes. Llavors, el tema de les densitats aquestes tan elevades, que has dit que depèn no, del conflicte que suposen, però almenys la meva impressió és que sí que s'hauria de reduir, hauríem de fer de manera per reduir la població en determinades zones seguríssim, perquè jo recordo que quan bueno, ja fa anys mirava a França, per exemple, 3 senglars per quilòmetre quadrat ja era un nivell com d'alerta. I aquí les densitats són molt més elevades. Llavors, la manera que tenim una de les mesures que has dit tu era de fer més efectives les caseres. No? Podríem modificar, com que també has dit que era molt complex els grups, no? L'estructura de les poblacions, la manera de caçar es pot influir o com s'hauria de millorar per fer més efectiva i realment reduir les poblacions? Perquè el que no podem, el que deies tu, hi ha moltes zones que han hagut de deixar de fer determinats tipus de conreus, amb tot el que suposa per les explotacions, sobretot a Girona, moltes explotacions de ramaderia, que cultiven l'alimentació pel bestiar, doncs hi ha cultius que els han hagut de deixar de fer, han de comprar l'alimentació fora de l'explotació, o sigui, complica moltíssim la gestió de l'explotació, produeix moltes pèrdues i molt increment de costos. Com, no sé, com s'hauria d'enfocar, no? Això no has entrat molt al detall, si es pot millorar, hi ha maneres amb àmbits amplis, doncs, d'actuar d'una manera concreta per poder reduir la població i intentar arribar a un nivell de més equilibri. Perquè si no, la protecció dels cultius, això en aquests llocs on hi ha densitats tan elevades, tampoc no és una solució. No, però, o sigui, voldria destacar molt aquest tema de que a vegades encara que hi hagi una... Em repeteixo, si em disculpeu, però penso que és un missatge important. A vegades hi ha zones que encara que la densitat sigui petita, el que li poses a l'abast del senglar, per exemple, m'explicaven al Pirineu, menjadores que posen doncs, per vaques, no? Hi ha pinso allà, no? O blat de moro, un camp de blat de moro just al moment que està més apetent. No? És a dir, que encara que en tinguis una població més baixa de senglar, pot seguir tenint aquest problema de danys i per tant lo de combinar la protecció d'aquest recurs sempre ho hem d'estar i hem d'estar pensant també. Val? Això per una banda. Per l'altra, amb el que em preguntaves de sistemes per aconseguir rebaixar més les poblacions amb la pròpia caça, això és molt local, diguéssim que canvia molt d'un lloc a l'altre, però sí que això els hem presentat, encara fa poques setmanes ho compartíem amb els caçadors del Montseny, no? Per exemple, com afecta el nombre de caçadors, fer una tancada amb els cercles aquests que es fan a les batudes, doncs, com afecta ser més o menys, que es veu doncs, que ser un nombre de caçadors gran doncs, i si està ben estructurada la cacera, doncs et permet abatre més animals, si no se t'escapa la meitat, és a dir, encara que facis la cacera se t'escapa la meitat, doncs... També altres sistemes de gestionar el que en diem l'efecte reserva. Abans hem tingut poc temps, però hem tocat una sèrie de temes en preguntes que m'heu fet. Una altra persona em deia, ostres, és que la meva finca no venen a caçar i com que no venen a caçar, tots els senglans allà. És veritat això? Sí que és veritat. O sigui, justament perquè hem dit que són tan espavilats, la Camena té claríssim les zones on es cacen i si dintre de les àrees de caça deixem zones sense caçar, es converteixen amb el refugi, elles ja saben, xxt, caçadors, jo crec que la que senten que arriben en robes, pum, portes que es tanquen, ja han dit, xxt, tots cap allà dintre. No? Bé, llavors què passa? Que tenen els jaços més en aquestes zones, es queden més en aquestes zones. No? Per tant, aquestes estratègies de concentrar-los en un lloc i per tant llavors
el dia que vas a aquell lloc fas molta feina, no sé, hi ha tot un seguit de mesures però que s'han d'aplicar localment i recordeu el que us he dit abans, perquè a vegades és un animal o un grup que s'han acostumat a un determinat lloc, doncs es pot abatre o caçar amb una, treure amb un anestèsic si és una, amb una, a dintre d'una ciutat o amb un parany. És a dir, el que no hem de fer és, quan hi ha un animal problemàtic, i això ho fem aquí amb els senglans i ho fan els americans i es fa tot el món, per exemple, haureu vist reportatges amb els ossos negres i els ossos bueno, diferents espècies, quan un animal ha perdut la por als humans i ha començat a acampar pel mig dels, de les ciutats, això, tombant contenidors, això, o sigui, el que no podem fer és deixar-lo. Perquè el problema se'ns multiplica exponencialment i heu vist lo ràpid que ens augmenta el problema. I a vegades doncs, és anar a treure els animals que t'estan causant el problema i en comptes d'altres que estan a bosc que no te'l fan. Per tant, no hi ha una recomanació general, diguem-ho així, però sí que hi ha molt a fer. Sí, l'última, sisplau, i demanaria que fos breu, perquè ja has intervingut. Primer, constatar, com s'ha constatat aquí, que s'han de reduir les poblacions de senglars, però potser per acabar m'agradaria explicar una història molt maca, que és la de la tòfona i el senglar. La tòfona fa bona olor perquè el senglar se la mengi. Però a més, quan el senglar es menja la tòfona té unes espores, unes llavoretes, que són com estrelletes que se li enganxen al morro, i llavors quan el senglar va furgant per la muntanya va sembrant tòfones. Llavors, què vol dir? Si recordeu, a vegades antigament es buscaven les tòfones en porcs ensinistrats. No? És a dir, que en aquest sentit, el senglar, si estigués en unes poblacions adequades, també tindria efectes positius, però en poblacions adequades. Cert, sí, sí. Només això perquè no el demonitzem està bé, tant. Està bé que ja hagin tingut acabat, alguna nota positiva. Hem acabat amb una nota positiva. Molt bé, gràcies. Després del programa. Bueno, i anem acabant, si us sembla. Deixeu-me només tres coses molt ràpides. La primera, aquesta d'avui és una de tantes activitats que fem des de l'ICEA, l'Institució Catalana d'Estudis Agraris. Jo us convido a entrar a la nostra web per veure tot el que fem i no tan sols us convido a entrar a la nostra web, sinó també us convidaria a fer-se socis. Per 40 euros a l'any donem molta quantitat d'activitats, de fòrums, de jornades, de xerrades. Parlant de socis, la segona, tots els que no vas a estar a l'assemblea, com que vam tenir un petit detall, us agrairia que us atrenxéssiu ara quan acabéssim a la taula per entregar-vos-ho. I la tercera i la més significativa, no? Jo, moltes gràcies, Carme, per haver compartit amb nosaltres una part del molt que saps del món del senglar, perquè avui segur que tots n'hem après molt. Moltes gràcies a la vostra presència. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres també per compartir-ho. Gràcies.